Pues anem a parlar d'un tema que habitualment es parla molt, que és a nivell de què posiciona millor, un .com o un .cat. Pues la Bea, junt amb la nostra ponent, junt amb la Fundació .cat, que és on ella treballa, han fet un estudi i ens presentarà tant la metodologia com els resultats de si a Google realment li agraden els cats o els gats en català. Vale? I us deixo amb la Bea, que és una apassionada del màrqueting i a més és molt motivada a aprendre SEO, a aprendre moltíssimes coses, i ella us explicarà realment si a Google li agraden els gats o els cats. Aquí ens explica. Gràcies, Bea. Gràcies. Entrada triomfal. Bon dia, moltes gràcies. Benvinguts, benvingudes, sigueu o no amants dels gats. Avui us explicaré com WordPress ens va ajudar a crear un experiment per saber si en veritat els dominis .cat posicionen millor o no. Dit d'una altra manera, si a Google li agrada el cat. Com ha dit l'Anna, soc una apassionada del màrqueting, aprenent de SEO, neòfita al món de WordPress, és la meva primera WordCamp i estic super emocionada. També cal dir, soc colombiana, però porto molts anys aquí, estic enamorada d'aquesta terra i estic molt impressionada amb tota la feina dels voluntaris de WordPress, així que chapó, moltes gràcies. I com que també soc cap de màrqueting i de negoci de la Fundació .cat, avui parlarem de gats. Però comencem des de l'inici, literalment, des de l'inici. A la creació, se suposa que Déu va crear l'home i a la dona perquè fossin els amos de la creació. Però quan pensem en internet, la imatge pot ser una mica diferent. Disculpeu la meva poca traça amb la intel·ligència artificial, encara no me'n surto bé, però la idea és més o menys que Déu va crear els gats perquè fossin els amos d'internet. Perquè, com tots sabem, al setè dia Déu va dir: estimareu els gats com a vosaltres mateixos, i tot internet ho va escoltar alt i clar. No cal dir que els gats són els protagonistes absoluts de les xarxes socials, de les pàgines web, dels memes. He vist fa poc tatuatges de gats, és a dir, que la gent està molt a tope amb els gats. Fantàstic. I vosaltres direu: molt bé, però jo aquí he vingut a parlar de WordPress i de web. Què té a veure això amb una pàgina web? Tranquils. Enmig d'aquest idili, gats, internet, va néixer el 16 de setembre de 2005 el domini .cat. Gran èxit per tots els amants dels gats. I no, perquè el domini .cat no serveix per fer webs de gats. Aleshores, per què serveix el domini .cat? Què és el domini .cat? Què és això? Una web de gats? Sí. Sí, es poden tenir webs de gats sempre i quan tinguis, ni que sigui, un mínim de contingut en català. Ja sabeu, feta la llei, feta la trampa. Aleshores, mentre hi hagi contingut en català, trobarem moltes pàgines de gats. Però, en realitat, el domini .cat és el domini per als continguts en català. No el domini d'un territori específic, és el domini per a tots els catalanoparlants, sigueu on sigueu. Vale? I a més estem molt orgullosos de dir que és el primer domini representatiu d'una comunitat cultural a internet. Estem superorgullosos i la història de .cat donaria per a un 30 minuts, és preciosa. Però com que no tenim temps, simplement diré que és molt més que un domini. No és només un identificador d'una pàgina web com pot ser el .com, el .org o el .es. És un domini que et dona identitat, pertinença i oportunitats. I tot això està molt bé. Però nosaltres vèiem que alguna cosa passava a la realitat. I ens preguntàvem: és possible que, a més de tot això, el domini .cat et doni alguna cosa més? Concretament, és possible que .cat et posicioni millor? No ho sabíem, teníem la intuïció. Vèiem que a la realitat, doncs, les pàgines en .cat sí que posicionaven millor, sí que tenien una rellevància una mica més alta en la pàgina de resultats, però era una intuïció. Teníem la fe, estimem molt el nostre domini i creiem en ell. Però, tot i que la fe mou muntanyes, ho has de demostrar. Aleshores, amb molta més curiositat que certeses, vam decidir que necessitàvem un estudi independent, ok?
que no podíem dir nosaltres, ho havia de dir una persona, primer, que fos una autoritat en el tema, i segon, que no tingués res a veure amb nosaltres, i que ens ajudés a esbrinar si en realitat el PONCAT funcionava millor o no. I vam contractar la consultora Human Level, és una consultora realment fantàstica, estem molt contents, ells van conduir tot aquest estudi, i bueno, resulta que tenien una gran reputació en el tema del SEO, nosaltres no ho sabíem quan ho vam contractar, i els hi vam plantejar, necessitem un estudi que ens permeti saber quina és la influència de PONCAT en el posicionament i si aquesta influència és positiva o negativa, o si no hi ha cap influència, si tot és neutre. Vale? Nosaltres no sabíem com ho podíem fer, no teníem clar, no ens imaginàvem una metodologia, però ells ho van veure claríssim. I aleshores ens van indicar, a veure, primer hem de verificar el posicionament respecte a què, ¿vale? I vam començar a intentar validar la correlació entre els diferents escenaris de cerca, perquè una cosa és si fas la cerca des de Catalunya, una altra cosa és si fas la cerca a google.cat, una altra cosa és si fas la cerca de continguts que saps que només estan en català, o si fas la cerca amb keywords, paraules, clau, en català. La idea era, doncs, validar si aquests escenaris que a priori tenien un viatge positiu cap al PONCAT i aïllar això dels factors propis, diguem, del posicionament que venen, diguem, amb la navegació. Aleshores, la idea i l'objectiu era crear un estudi de laboratori com de humana, és a dir, asèptic, aïllant tots la resta de factors, que tots aquí sabem que hi ha molts factors en el posicionament i que en realitat no sabem ben bé què hi ha a la caixa negra de Google, és impossible de saber, però tenim algunes certeses. Aleshores, la idea era aïllar aquests factors, per exemple, relacionats amb l'usuari. Tots tenim un perfil de navegació on estan totes les nostres cerques, a aïllar-les. Factors de rellevància on-page, el contingut, aïllar el contingut. És a dir, és difícil, perquè clar, hi ha webs que estan millor fetes, hi ha webs que tenen millor contingut, necessitàvem aïllar tots aquests temes d'originalitat, extensió, etc. I després els factors de rellevància off-page, coses que ja no estan directament a la teva mà del web, sinó que són, per exemple, l'antiguitat del domini, la ubicació de on està allotjat aquest domini, els enllaços que tens cap a aquest domini, etc. La idea, aleshores, era, aïllant aquests factors, crear un entorn de laboratori que ens pogués permetre esbrinar què passava realment. Tenint el marc teòric clar, necessitàvem desenvolupar la metodologia. La metodologia estava també molt clara. Vam registrar 10 dominis únics en 3 per cadascuna de les 3 extensions que vam emplear per a fer aquesta metodologia d'investigació. És a dir, 10 URLs en .cat, 10 en .es, 10 en .com. ¿Vale? Es van crear al mateix temps i es van allotjar al mateix servidor. D'aquesta manera vam acabar amb 30 dominis, 30 URLs, creades exactament al mateix temps. D'aquesta manera podíem evitar o saltar el tema de l'antiguitat del domini i de la geolocalització del domini. Després, WordPress al rescat. Es va omplir, es va crear una estructura amb una plantilla per defecte de WordPress. La plantilla bàsica i original, sense cap plugin ni cap extensió addicional. Tot exactament igual en cadascuna de les pàgines. I, per últim, havíem d'omplir de contingut aquesta estructura de CMS. Aleshores, aquí va ser també molt interessant perquè ens vam com inventar, amb Human Level, un sistema de creació de contingut aleatori que es va traduir del català al castellà i d'aquí a l'anglès. Aleshores, les tres extensions tenien el mateix contingut, cadascuna en una llengua, ¿vale? I es van inventar unes paraules de control clau. I aquest punt és molt important perquè la paraula de control era la paraula que ens determinaria després quina posició tindria cadascuna de les extensions en les cerques. Aquesta paraula de control van ser paraules completament inventades, sense cap arrel semàntica ni lingüística, amb cap llengua, i que es va comprovar que quan la posaves a Google no tornava cap cerca. ¿Vale? D'aquesta manera ens asseguràvem que no hi havia cap contaminació de qualsevol altra pàgina web que tingués aquesta mateixa paraula.
D'aquesta manera, l'estructura de l'experiment va quedar així més o menys. ¿Vale? Teníem les pàgines en .cat, en .es, en .com, es va crear contingut per cadascuna d'aquestes pàgines, aleatòriament, vam introduir la paraula de cerca a la desena posició, sempre a la mateixa posició, perquè el que volíem era aconseguir grups de tres pàgines que fossin exactament comparables en cadascuna de les extensions i dels idiomes. Recordeu el que us deia. La part més important era que un cop comprovades que les paraules que ens havíem inventat de control no tenien cap resultat a la cerca, després d'haver desplegat tot l'experiment, la manera de comprovar realment i aconseguir resultats era tornar a fer les cerques i veure en quina posició sortia cadascuna de les extensions de domini. Teníem tot, resultats no personalitzats, control sobre la geolocalització, l'idioma, la regió, contingut aleatori, cerques de control, que podia sortir malament, ho teníem tot. Doncs, no one expects the Google Inquisition. La metodologia era imbatible. Vam dedicar molt esforç en la creació de continguts. Vam publicar aquestes pàgines, però vam punxar en la indexació. Houston, tenim un problema. Google rastreja les pàgines web que nosaltres vam donar d'alta des del Google Search Control. Vam indicar quina era la URL canònica que volíem i teníem tot preparat. Només calia esperar que Google fes la seva feina. I Google va fer la seva feina, però no com nosaltres esperàvem. Primer, òbviament, ens van dir que el contingut era duplicat. Sí, sí, error nostre, però és que era la idea. Era l'única manera de poder crear un entorn de laboratori que ens pogués permetre fer comparatives en les mateixes condicions. Fer un experiment com aquest no es podia fer amb continguts ja existents, perquè aquí estàs jugant amb moltes variables de cadascuna de les pàgines web, de la característica del domini, del hosting, de l'extensió del contingut, etc. Aleshores, contingut duplicat. Després, tots sabem que Google classifica el contingut segons la intenció de cerca, ¿vale? I Google no va entendre. No va entendre res perquè no van saber per a quina cerca específica aquest resultat podia ser una resposta vàlida. Ni idea. I després, aquí ens va fer aquí una trampa a Google, van seleccionar la URL que ells van voler. Nosaltres dèiem, indexeu aquesta URL com a canònica i Google, doncs, si l'estaven parlant de la del .es, doncs, potser s'agafava la del .com com a canònica perquè tenia confusió en els resultats i en els continguts. Total, que no s'aconseguia indexar prou grups de pàgines web comparables. I bé, doncs, a grans problemes, grans solucions. La solució, en resum, és que vam haver de renunciar a aquest entorn tan escèptic i tan neutre per poder donar-li a Google marge d'indexació. Vale? Aleshores, què es va fer? Es van publicar subdirectoris amb contingut únic per cada pàgina i aquí el que estic dient és que si bé a l'estructura inicial havíem creat les mateixes pàgines, els mateixos continguts únicament que traduïts a cada llengua, ara es van crear subdirectoris únics però amb cadascuna de les llengües. És a dir, aquí ja no era el contingut duplicat. El que sí van fer és mantenir la desena posició amb la paraula de control. Vam generar arxius sitemap per defecte a WordPress, gràcies WordPress, enllaçats des de robots.txt. I després vam publicar un enllaç a cadascuna de les 750 pàgines, perquè al final recordeu que teníem 30 pàgines, dins d'aquestes 30 pàgines hi havia 10 pàgines de contingut, així que ja teníem 300 i després vam haver de duplicar-les, etc. Doncs es va publicar un enllaç a cadascuna d'aquestes pàgines des de dos posts diferents perquè comencessin a Google pogués veure que tenien connexió amb algú. I aleshores la cosa va començar a millorar. Aquest és el panorama d'indexació de la primera vegada que vam començar a veure què estava passant. Com podeu veure, teníem el percentatge de rebuig era molt alt, vale? I les raons eren diverses. Vale? Només aquí la primera vegada vam aconseguir un 26% de URLs indexades. Vam fer els canvis, vam millorar i la cosa va acabar amb un 59% de URLs indexades, gràcies a aquests canvis que vam aplicar a l'estudi.
Aleshores ja vam decidir que amb un 60%, amb la consultora vam dir, vale, tenim ja prou massa crítica per començar a fer el monitoratge de les cerques. I ho vam fer en 4 escenaris de cerca. Vam fer cerques des de Madrid, tant en català com en castellà, i des de Barcelona, tant en català com en castellà. Evidentment, es podien generar molts més escenaris de cerca, vinculant navegadors, localitzacions, idiomes, perquè al final l'anglès no el vam comparar, parlant d'extensions de Google, etc. Però vam decidir que ens quedaríem aquí. I comencem a veure resultats. Què creieu que vam trobar? Doncs, primera cosa. Resulta que quan separem per cadascuna de les extensions de domini, veiem que .cat aconsegueix més percentatge de URLs indexades que no pas la resta de dominis. Interessant. Però és que, i aquí ve la xitxa, la part bona, els resultats ens van sorprendre d'una manera que no us imagineu a nosaltres i a la consultora, perquè la consultora tampoc estava molt clara. Què indiquen aquests quadres? A veure, en vermell tenim les primeres posicions, en blau les segones posicions, en lila les terceres posicions i en turquesa les vegades que no va aparèixer cap d'aquestes pàgines web en una de les cerques. Aleshores, si ens fixem bé, en els 3 moments de medició, .cat aconsegueix més nombre de primeres posicions, és a dir, fas la cerca i en la primera posició, .cat aconseguia sortir més vegades que la resta de dominis en cerques en català des de Madrid. Ojo! Vale? Després, en segona posició, doncs, òbviament, .cat redueix la seva aparició perquè ja estava copant les primeres posicions. Vale? I després, també és veritat que és el que aconsegueix menor quantitat de no apareix. És a dir, això que fas la cerca i no et surt, et surt punesi.com, però no et sortia .cat, doncs va ser en la menor quantitat de vegades. I l'última actualització que vam fer d'aquestes cerques la vam fer el 14 de febrer d'aquest any i el percentatge, bueno, la quantitat, en valor absolut, havia pujat molt per sobre de la resta de primeres posicions per als altres dominis. Si la cerca es feia des de Madrid un altre cop, però aquesta vegada en castellà, la xifra també és sorprenent, perquè un altre cop .cat aconseguia les millors posicions per sobre fins i tot del punès que tenia, se suposava, la major quantitat de possibilitats de sortir millor en una cerca en castellà des de Madrid. Si analitzem els resultats en català des de Barcelona, doncs, òbviament, aquí ja ens ho esperàvem, aconseguim les millors posicions. Però si la cerca és en castellà, també. Aleshores, eren resultats d'un estudi petit, d'un estudi de laboratori, però que ens estaven indicant alguna cosa. Alguna cosa estava passant. Fent el resum de la posició, en primera posició, .cat surt el 60% de les vegades, versus 24% de .com i 17% de .es. Aquí estem parlant de gairebé 3 vegades més que el següent que surt aquí. En segona posició, el guanyador és .es i en tercera posició, .com. Vale? I en el tema de que no apareix, .es s'endú la palma. Aleshores, bueno, insisteixo, és un resultat de laboratori, s'hauria de fer una cosa molt més gran, però ho veiem claríssim i ho veia claríssim també la consultora, que era el que més ens importava. Nosaltres, òbviament, es comprem cap a casa, però ells s'estaven jugant el seu prestigi i van dir que sí. Que es podien extreure conclusions d'aquest estudi. I quines eren les conclusions? Doncs la primera i més evident. Partint d'un contingut semànticament neutre, perquè recordeu, no vam agafar contingut ja preexistent, ens vam inventar un nou contingut aleatori i potser inconsistent, però es va posar en l'experiment i partint d'aquest contingut les pàgines de domini.cat es van posicionar comparativament millor que les pàgines de la resta de dominis, .es i .com. Ocupant la primera posició, com us he explicat, un 60% de les vegades en les cerques de control. Uau, això per nosaltres era increïble. Però és que, a més, recordem que les pàgines .cat es van indexar millor que les .es i .com en condicions semblants, en condicions iguals.
Les pàgines de domini.cat es van posicionar millor independentment del valor de l'idioma. Recordeu que hem fet cerques en castellà i en català també. O de la geolocalització, perquè ho van fer també des de Madrid. Ara bé, no hem pogut identificar una correlació determinant entre l'idioma i la geolocalització de la cerca i el posicionament diferencial. Perquè, com hem vist, si cerques des de Madrid, o si ho fas des de Barcelona, si ho fas en castellà o ho fas en català, en qualsevol d'aquests casos, .cat sortia millor. I clar, la següent pregunta és, molt bé, però per què? Explica'm què ha passat. I aquí tenim tres hipòtesis. La primera és la qualitat general del domini.cat. Aquí potser tiro floretes a la Fundació.cat, però és que treballem molt dur, són poques persones i treballem molt dur perquè el domini sigui un domini segur, que no tingui spam, que els particulars puguin tenir un juís privat, que no hi hagi abusos, que no hi hagi especulació, i això és una cosa que fem com a registre, com a gestors del domini. Però és que, a més, tenim una comunitat increïble. La gent, com vosaltres, que teniu dominis.cat, cuideu molt el contingut del .cat. I estem molt orgullosos d'això, perquè és molt difícil trobar continguts de baixa qualitat en .cat. Hi ha molt poques pàgines de pàrquing, hi ha molt poques pàgines que no tinguin contingut, hi ha molt poques pàgines que tinguin un contingut pobre. Realment, la comunitat respon. I estem molt orgullosos d'això. I aleshores pensem que Google, d'alguna manera, en alguna de les seves caixes negres, ens tindrà en consideració, perquè veu que hi ha bones pràctiques, tant des de la gestió del domini com des de la gestió de la comunitat que té aquests dominis. Aleshores, aquesta és una cosa esbojarrada, difícil, però pensem que potser Google compensa la poca quantitat de .cats sobre-representant-los, però sobre-representant-los perquè entén o ha après, això és una hipòtesi, no està comprovat, ha après que els dominis.cat tenen bona qualitat. Aleshores, que val la pena posicionar-los millor. No ho sabem. No sabem si és alguna d'aquestes tres, si no és cap d'aquestes tres, o si simplement, com gairebé tothom, Google s'estima els gats. Si voleu llegir l'estudi sencer o veure la presentació d'una xerrada en viu que vam fer d'aquest estudi, aquí us deixo les URLs. I moltíssimes gràcies. Si teniu preguntes, endavant. Que algú té alguna pregunta? Sí? No? No? Tot claríssim. Pues bé, ens ho has explicat superbé, però jo sí que tinc una pregunta. Ah, per aquí. Pilar, li apropes el micro per allà? Acerca-li el micro. Sí? No tienes el micro, Pilar. Pues mira, ja està. Esto es de estar por casa. Hola, bon dia. És una pregunta tècnica. Quan dius que la cerca es fa en un idioma, en l'estudi, que és que el navegador està configurat en un idioma, perquè si aquestes paraules que no tenen significant les poses en un idioma o en un altre, vull dir, és indiferent, no? Ja, segurament estic equivocat. No. Vull dir, pots explicar-nos com determineu l'idioma de la cerca? Sí, sí. Gràcies. A tu. Sí, l'idioma de la cerca és que configuràvem el navegador en l'idioma que volíem perquè donar-li la informació al sistema de que estàvem intentant fer-ho o que estava configurat en català perquè, tal com tu has dit, les paraules de control de cerca eren paraules completament absurdes i sense significat. Una d'aquelles era, per exemple, abdunyolasti. Recordo perquè és que era... Clar, la paraula en si no correspon a cap idioma i no té cap significat en cap idioma. Aleshores, quan parlem de l'idioma de la cerca, era la configuració del navegador per fer la cerca. Gràcies. Alguna més? Pues a mi, jo volia fer-te una pregunta. Perquè, llavors, categòricament podríem dir que sí, que Google posiciona millor els .cat? No. M'encantaria dir-te que sí, que som el millor que hi ha, però és molt difícil. Google és bueno, una caixa negra, és una mica opac. Aleshores, clar, aquest és un estudi de laboratori, una cosa és el que passa en la vida real, realment també depèn del contingut i de les pràctiques d'usabilitat, com ens ha explicat la Rosa abans i de moltes coses.
I no podem dir que com a norma general .cat posicioni millor o que Google en realitat té un apreci específic per nosaltres. Però el que sí que podem dir és que els resultats d'aquest estudi demostren que sota certes condicions sí que podríem tenir una millor posició, tenir un millor posicionament o otorgar un millor posicionament per al domini. I això ara, però podrà canviar amb el temps? Clar, clar. Bueno, no sé si algú de vosaltres ha sentit que hi havia problemes amb el posicionament del català, perquè si feies una cerca en català doncs no t'oferia com a primer resultat un resultat en català. Aquest és un problema, real, que existeix a la vida real, que no afecta només al domini.cat, sinó que és transversal a tot el contingut en català, estiguis o no estiguis en .cat, tinguis un .es, un .org, un .com o el que sigui. Vale? Aleshores, nosaltres pensem que això ve derivat de la càrrega de l'actualització que va fer Google precisament al maig de l'any passat, vale? I que a partir d'aquí es van començar a fer... es va desquajeringar d'alguna manera el codi i van començar a passar aquests problemes del posicionament en català. Per tant, sí, pot canviar en qualsevol moment perquè depenem de les regles que faci Google. El problema aquest del posicionament del català, que és un problema real, és una cosa que ens prenem molt seriosament, tan seriosament, que hem creat una aliança per al posicionament en català, per recollir dades i per demostrar amb dades reals el que està passant, perquè això és preciós, però és un estudi de laboratori, i demostrar i poder contactar amb Google i amb altres cercadors per veure què està passant amb el posicionament del català. Per tant, estem aquí una mica menuts, però fent la feina. Teniu alguna pregunta? Hola. Gràcies per la xerrada. Potser la meva és una pregunta una mica col·lateral, però bueno, aprofito. Volia saber si teniu algun tipus de col·laboració amb els dominis, per exemple, .gal o .eus, crec que és. Si ells fan cap tipus de recerca relacionada, si sabeu si tenen els mateixos problemes, per exemple, jo sé que quan faig recerques en gallec, això de que no surti en gallec em passa també. I volia saber si des de .cat teniu cap col·laboració o parleu d'aquestes coses per trobar un lloc comú per l'èxit d'aquests dominis. Merci. Gràcies. Sí, de fet, com deia, .cat va ser el primer domini cultural i lingüístic i després, 10 anys després, van venir .gal i .eus. I tenim tan bona relació que tinc un grup de chat que es diu Galeuscat, perquè ens reunim sovint, tenim una reunió proper mes aquí i comentem les problemàtiques perquè tots tres afrontem, des de potser perspectives diferents, les mateixes problemàtiques. Som un idioma minoritari o minoritzat, som dominis de geolocalització, d'un nínxol molt específic. Aleshores, sí, i si t'interessa podem parlar després perquè et puc posar en contacte amb la gent de .gal, si ho necessites. Estem molt en contacte. Ells també s'han trobat aquests problemes, però fins on jo sé, no han desenvolupat un estudi d'aquestes característiques. Alguna pregunta més? Pues ara jo otra vez, que soy muy pesada. Vale, ens has explicat tot el que heu fet. I ara què? Ara què? Ara treballem l'aliança. És a dir, aquí tenim com dues línies d'actuació. La primera, seguir, continuar cuidant del domini i de la comunitat que fa gran el domini. I d'altra, lluitar amb dents i ungles perquè Google, sobretot, tingui visibilitat de la dimensió del problema que tenim ara amb la seva càrrega, la seva actualització, no sé com es diu tècnicament, disculpeu, i que ens ha donat problemes reals. I per això us deia, hem creat una cosa que es diu l'Aliança per al Posicionament Digital del Català, vale? Hi ha diverses entitats treballant això, estem recollint dades d'empreses o particulars que tenen el web en català i sobretot en castellà, per poder demostrar-li a Google quantificar el problema, saber quina és la magnitud de la tragèdia i quantificar a Google. Tenim oberts canals a Google, vale? I tenim gent que està fent una mica de pressió en aquest sentit, perquè quan tinguem les dades concretes puguem dir això està passant i això està afectant la vida real de ta, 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 ta.
També és veritat que tenim hipòtesis, no està afectant a tothom. Tenim alguna hipòtesi, potser relacionada amb l'etiqueta HREFLANG i la declaració de contingut, perquè no li passa a tothom. El que li passa molt, però hi ha gent a la que no li passa. Tenim continguts en català i en castellà. Aleshores, no tenim conclusions en aquest sentit, però els next steps són continuar recollint dades, generant coneixement en aquest sentit, generant visibilitat i sobretot generant pressió a qui té la possibilitat de fer alguna cosa en aquest sentit, que en aquest cas és Google. I teniu alguna pregunta o segueixo jo? Que soc molt preguntona. Sí? Ah, sigo jo? I una altra cosa també, hem parlat de Google, no? Perquè és el cercador que més busquem, però i què passa amb els altres cercadors, com un Bing, o, i sobretot ara que s'està parlant tant de que hi ha altres cercadors que estan donant altres opcions, la gent que busca des d'allí, que heu pogut fer alguna cosa o si només us heu tancat amb el tema de Google? No, no, nosaltres no creiem en el monopoli. Esperem que algun dia la cosa estigui molt més repartida. Sí que és veritat que la incidència és major perquè Google és qui acapara la major quantitat de cerques, però hem detectat, hem començat a detectar que també pot estar passant a Bing, Ecosia, em sembla que també sortia per aquí, però clar, tot proporcional a la quantitat de cerques que hi ha. I aquí estem, però no, estem treballant i atacant la major, però no ens centrem només en Google perquè creiem que això ha de ser accessible per tothom, en qualsevol cercador. I ara ja és la pregunta així una mica més de tendència. Bing Chat afectarà amb tot el tema d'intel·ligència artificial? Què creieu que afectarà cap a positiu amb el tema del .cat o no afectarà o què? Que afectarà segur, afectarà seguríssim, perquè amb tot el tema de la intel·ligència artificial i fins i tot moviments que també ha fet Google amb els snippets, que ja et dona una resposta si és molt breu i ja pràcticament no necessites ni fer clic en cap enllaç perquè ja ho veus directament i és un contingut que t'ofereix Google, sí, estem segurs que afectarà, però també aquí ja és, com dèiem, tendències, creiem que els dominis resistiran. Però una cosa molt senzilla que em sembla que comentàvem ahir amb els ponents, no recordo bé amb qui, però dèiem, quan desenvolupes el teu e-commerce basat en Amazon o basat en el que sigui, estàs de lloguer. En canvi, quan ho fas amb la teva pròpia pàgina web, ets el propietari i l'amo dels teus continguts. Què ha passat amb Twitter? A Twitter l'ha comprat un boig. Hola, Elon Musk. I ha canviat la vida per a moltes persones que es guanyaven la vida a Twitter. Nosaltres estàvem fent experiments amb API, doncs ara les APIs són de pagament. Nosaltres fèiem campanyes de pagament i ara ens fan pagar el Twitter Blue per poder pagar publicitat. Aleshores, que afectarà? Seguríssim. Però nosaltres seguim creient que no hi ha millor manera de ser l'amo dels teus continguts que tenir el teu propi domini i la teva pròpia pàgina web. I algú té alguna pregunta? Moltíssimes gràcies, Bea. Gràcies per la teva xerrada.